Ah, digue-ho, digue-ho, allò de la setmana passada. No, que l'episodi de la setmana passada que havíem de fer aplicacions i després els usos de ChatGPT, no? Aplicacions de productivitat i usos de ChatGPT, ens va passar una miqueta com els llibres i els podcasts, no? Que anàvem a fer un episodi i n'hem hagut de fer dos, perquè clar, vull dir, aquí ens enrotllem, comença a sortir que si, tio, l'avantatge competitiva d'aquesta aplicació que estàs fent servir no era l'episodi per parlar d'això, l'episodi era per fer recomanacions, i al final ens anem per les branques i mira, doncs acabem fent només una de les dues coses, i va passar el mateix. Vam recomanar les aplicacions, però ens vam quedar a les portes de fer els casos d'ús de ChatGPT que trobem útils o que hem incorporat amb els últims mesos, diria, perquè ja havíem fet algun episodi. I tu, Marc, havies comentat molt bé el tema de l'aplicació nativa de ChatGPT que t'ajuda a posar la caixeta d'input al Mac de manera nativa, no? I que li tires qualsevol cosa. Quan dius que tires qualsevol cosa, per exemple, què li tires? Vale, bon punt. A veure, abans de començar a tirar-li coses, per què utilitzo aquesta aplicació? Abans jo feia servir Raycast, perquè em anava molt bé, útil. I torno a la idea aquesta d'abans de on està la frontera de les teves necessitats versus com es mou l'aplicació i com et va atrapant a poc a poc, no? És el que tu dius. Necessites algú, igual et passava tu amb Anything, necessites algú que sigui omnipresent, que ho tinguis super a mà, no? I llavors, quin problema hi havia? Doncs que abans, ChatGPT jo ho feia servir poc perquè, hosti, era allò d'anar al navegador, tal, i llavors sí que em vaig ficar una drecera de teclat i obria directament el navegador amb la pàgina, però ja, fricció, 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 i som vagos, som molt vagos per naturalesa. Ens costa. I llavors, OpenAI fa això, 3 mesos així, va, o potser menys, va treure l'aplicació nativa per Mac, i bueno, a mi això no és que m'hagi canviat la vida, però sí que és veritat que el fet de tenir-ho a mà, totes aquelles vegades que deies, ara ho faria servir, però em fa una mandra obrir la pestanya del navegador i posar allà, que aquests casos ja s'han incorporat, no? Llavors, què passa? Doncs pues que ja tinc com... És que, atenció, atenció. Crec que la combinació interessant aquí és la següent. La combinació interessant és snippets més aquesta aplicació. Per què? Perquè hi ha moltes coses que tu ja d'entrada les vols fer amb repetició. És a dir, jo el que voldria tenir és una conversa amb ChatGPT sempre per traduir, jo què sé, textos de l'anglès a l'espanyol, val? Per dir alguna cosa. Tu imagina, obrir una conversa per fer això, ostres, igual fa mandreta, perquè has d'anar allà, anar a buscar la conversa que era, perquè no les pots pinejar, llavors anar a ficar-te... Però clar, aquest seria com el cas d'ús ideal, no? Aquí tens una conversa on jo et tiro una cosa i tu em tornes una traducció, per exemple. Quina és la segona millor alternativa? La segona millor alternativa és crear-te un snippet, tu imagina't, Exclamació, bandera d'Espanya, per dir alguna cosa. I quan hi ha això et converteix el text en un... Ara et passaré textos en espanyol o en anglès. Sisplau, vull que me'ls tradueixis en anglès i només em piquis la traducció i no em fotis, que espero que això t'agradi molt, saps? Llavors, la combinació d'aquestes coses que tu repeteixes, és a dir, snippets, amb PasteBot, per exemple, o qui faci servir TextExpander o whatever, amb tenir l'aplicació de ChatGPT omnipresent, i quan omnipresent vull dir jo tinc Option Spy i m'obre la d'això en allà, pues és una bona alternativa. Perquè el que fa és que t'evita que tinguis que anar allà a obrir cada vegada la conversa de turno per buscar-la o explicar-li alternativament el que has de fer cada vegada quan ja li has explicat 33 cops perquè és un cas d'ús que tens superrepetit, doncs així, d'alguna manera, t'anticipes el concepte. Aquesta és una que et canvia una mica la vida. Quina és la següent? La següent és la... Ara ja, inclús, fins i tot els textos en català, tinc un que és del de... Mira, això sí que està bé, ¿vale? Però, escolta, mira si hi ha alguna cosa que es pugui polir, saps? Llavors, el que fa és que no canvia l'esperit del que tu vas a dir, perquè a vegades si li dius, escolta, millora amb aquest text, la millora és que li dones una patata i et torna una ceba. Llavors, no vull això. Vull... O sigui, el que he escrit ja està bé. El que necessito és que, si veus que hi ha un article que es pot millorar o una preposició que és incorrecta, sisplau, canvia'm això. I aquest podria ser exclamació o arroba, arroba, hi ha mil maneres d'invocar els snippets i posa-li un diamant, no?, per dir alguna cosa, jo què sé, o una llima, tio, el que vulguis. Llavors això, pues, és el de millora. Llavors això ja li dona el context. De dir, escolta, aquest text ja és prou bo, ara l'únic que necessito és que me l'ajustis una mica i que me'l milloris, tal, no sé quantos. Aquest és un molt bon cas d'ús. Jo això ho recomano molt, la combinació d'un i altre, però de la mateixa manera que tu, abans, doncs jo què sé, cercava en Perplexity, per exemple. Cercar en Perplexity està bé,
Però et dones compte de que... I és aquell meme de, tio, què et penses que tu fas? Què es pensa la teva mare que fas? Què es pensen els teus amics que fas? A veure. O sigui, tu et penses que sempre cerques recerca avançada del més alt nivell per descobrir la següent aleació de titani. I en realitat l'únic que vols saber és el que tu dius, és que ha fet Espanya en el Mundial. Saps? Perdó, el que tu deies perquè ho vas dir la setmana passada. I, clar, què passa? Que Perplexity, per preguntar-li això o per saber quin actor surt a Inglourious Basterds, per saber això, Perplexity no cal. Hi ha una cosa que es diu Google que està molt bé i està inventat. I ja va bé. Llavors, aquesta dualitat jo crec que és el sweet spot, no? Llavors, ara vindrà gent i em dirà, no, és que això ja passa, que són els AI summaries aquests que si vas a Google t'ho posa. Bueno, primer, que això serà que no està disponible a Espanya, ho pots fer amb una VPN, val, gràcies, també ho sabem. I dos, que és que no em ve de gust fer servir l'intel·ligència artificial de Google, no m'agrada. Mira, li vull donar l'oportunitat a l'Upstart, saps? I res, doncs això, que Perplexity està molt bé, sí, però està bé només per aquelles coses complexes que vols saber, no? És a dir, escolta, em pots fer, sisplau, un anàlisi comparatiu de totes les aplicacions de Clipboard Managers i dir-me quines features tenen i quan val cada una i quina m'he de descarregar? Llavors, va i t'ho fa, i és fantàstic, perquè sobretot et cita les fonts i està molt bé, vull dir, funciona molt bé. Però la realitat és que les teves cerques, en el dia, si comencessis a mirar-les, posessis en una llista i veiessis que estàs cercant, en la majoria de vegades estàs cercant com es fa el gazpacho de tomàquet, saps? Vull dir, no és el més correcte per posar Perplexity, penso. Val, molts punts aquí, tio. Realment superinteressant el concepte de poder passar els snippets aquests com a context. M'agrada molt. De fet, jo ho faria servir si no fos perquè, clar, jo ja he invertit moltes hores en configurar-me Raycast i en fer els plugins de Raycast, val? I de fet, m'he desenvolupat algun plugin de Raycast que... Que si ara ho hagués de configurar des de zero, si jo ara hagués nascut o hagués començat a utilitzar un ordinador ara i volgués exactament el mateix, ja no invertiria en configurar-me Raycast i segurament ja només tiraria de ChatGPT perquè aquestes coses que dius tu ja les pot fer totes. Hi ha una cosa que no pot fer ChatGPT, per la qual encara necessito Raycast, que és que amb Raycast pots configurar-te que interactuï amb altres aplicacions del portàtil. Val? Aleshores, per manipular-me l'aplicació de Todo, l'aplicació de time tracking, fer coses amb els arxius locals del Mac i tot això, doncs, que ho puc fer per Raycast, i m'he fet doncs, els meus snippets i els meus plugins i tot això, fantàstic. Però és veritat que abans tirava molt més de la intel·ligència artificial de Raycast per fer-li preguntes, ja absolutament ni una, no? Ara ja només faig això que dic, hòstia, sí, el que dius tu, he de traduir millor un text en català, doncs sí que ho faig allà, perquè com que ja va amb el cortapapeles, doncs, portapapeles, perdó, doncs ja va bé, perquè a més ja... Tu li fas com en K o el que sigui, ja tu copia el lloc on tu vols, no? I t'estalvies una sèrie de clics. Però amb OpenAI, clar, ChatGPT, perdó, des de que van aparèixer els que et pots crear els teus GPTs, doncs la veritat és que la majoria de casos d'ús de Raycast doncs m'han desaparegut i els he passat allà, val? En aquest sentit, superbé i molt útil el que comentes. Si vols, et puc dir jo uns quants dels casos d'ús que faig servir perquè és com pràcticament estàs creant una aplicació específica. I el que dius tu, he d'anar a buscar la conversa que allò... Bueno, en realitat, si tu t'ho has creat... O sigui, abans l'acostament que hi havia era el de que tu havies de tenir, sempre comentava jo, no? Has de tenir un fil en el que tu li vas tirant allà, doncs, hòstia, et passa un text i tu aquest text doncs, em fas el resum en tres línies perquè és el resum del blog. Vale, i això li passes l'entrada del blog i et feia el resum. I això tenies una conversa infinita o anava fent aquest tipus de coses, no? Això des de fa no sé quants mesos ja que van sortir els custom GPTs, no? Que tu pots crear els teus GPTs, que són bàsicament com uns plugins, que tens una finestreta partida en dos, en la que a part de l'esquerra tens com l'entrenament o les instruccions que tu li vols donar per crear-lo, i a la dreta és com interactues amb ell. És a dir, vaig a posar un exemple d'un que tinc jo creat, que és bàsicament el de et passo una entrada de bloc, val? I tu, o sigui, del bloc de Marsbase, per exemple, i tu m'has de donar... O sigui, perdó, tornem a començar. Vull fer una entrada de bloc, vale? Jo et diré idees d'entrades de bloc i tu m'has de donar el títol, el resum executiu, la URL, no? El que se'n diu l'Slack, la URL que està optimitzada per SEO, vale? Els tags, el contingut d'entrada de bloc, la imatge del bloc, un parell de tweets per social media, val?
i tres o quatre coses més que necessito pel, o sigui, la descripció, per exemple, de l'alt també de la imatge, les quatre o cinc coses més que necessito per jo donar-ho d'alta al bloc de Marsbase. Després, el bloc aquell s'ha de transformar i l'he d'editar i no sé què, però almenys l'estructura la tinc feta, o sigui, tinc una idea, una vaga idea, doncs ja em va bé, no? L'últim que vam fer va ser el de hem d'anunciar que som partners de Shopify. Bueno, no és un bloc que requereixi molt de la meva intervenció, però sí que és veritat que dius, bueno, escriu-me'l tot i jo modificaré un 30%, i aquest 30% és on jo posaré, doncs, que si les anècdotes, posaré l'estil una miqueta més tipus nostre i tot això, i ja està. Però, clar, m'ha donat tota la feina feta de no haver de pensar, doncs, en els tags que he de posar, la URL, la descripció de la imatge, el resum executiu, el no sé què, ja està, tio, et fa tota la feina feta, val? Generalment, el concepte que vull explicar jo és que coses que tu, temps infinit, no sabries o podries fer, no és bona idea fer-les amb ChatGPT, val? Per tant, totes aquelles coses que són farragoses, que són mecàniques, que són, inclús si tu vols, de baix nivell, però que s'han de fer i que les has de fer de manera repetida, com aquesta, és una bona idea per fer-ho, val? Dones molt menys espai a les al·lucinacions, val? Un altre exemple que faig servir jo molt, que és el reporting als clients, val? Tenim... Jo gestiono un projecte en el que cada dilluns he de fer un report amb totes les tasques que ha fet l'equip i la distribució per hores, el tipus de tasca, estatus, no sé què. Bueno, l'equip té un template, vale? Té un arxiu de Google Docs que l'han d'omplir. I què passa? Que moltes vegades doncs, un s'hauria de posar la negreta en aquesta secció on això va en negreta. O no han fet servir exactament el tipus de lletra que tocava. O han deixat més espais en blanc aquí dels que tocaven. Bueno, sempre, el format sempre està malament. Sempre està malament i dona mala impressió. Val? I aleshores, doncs jo m'he creat un que és, ei, jo et tiro el document tal qual me l'ha deixat l'equip i tu m'has de corregir això. O sigui, assegura't que les etiquetes estan sempre en negreta. Que quan hi ha el conteig d'hores, si posa 3H, sempre posa un punt després de la H. Després, fer correccions d'aquestes, no? Els títols sempre han d'anar, com que és en Markdown, doncs els títols han d'anar amb el nivell 1 de Markdown, el títol de la tasca. Després totes les altres coses van així a Char, elimina els espais que s'obren. Totes aquestes coses ja em dona el format net. Però no només això, ojo, aquí ve una miqueta la màgia, és també, clar, hi ha parts que són variables del document. És a dir, per exemple, al final tenim un recompte que és compta amb el número d'hores, de cada tipus de tasca, perquè van per rols, no? Les tasques dels desenvolupadors, la de Project Manager, la de Tech Lead i la de Frontend. Doncs compta-m'ho tu, perquè no ho hagi de fer jo manualment, i ho escrius al resum, que és el conteig d'hores. I per aquest tipus de coses em dona el report net, polit, endreçat i amb el conteig d'hores perfecte. O sigui, és meravellós fer això. Val? O sigui, abans, igual perdia una hora fent totes les sumes, anant tornant-hi al... Ostres, espera, que aquí t'has oblidat de tal cosa. Merda, el tipus de text que has posat, de font que has fet servir aquí no és exactament el mateix. Bueno, corregint aquestes petites coses per dia una hora o dues al dia, fent aquest collons de report, ara ja no, ara és instantani. Per mi és meravellós, vale? O sigui, és un altre tipus de tasca que ho passes per allà i t'ho dona exactament tal i com vols. I com més acotat és, com que no és una tasca creativa, d'aquelles, doncs, no li dones espai a que hi hagi al·lucinacions i, per tant, doncs, redueixes molt el número d'errors. Per tant, jo trobo això mega útil. O sigui, qui no ho estigui fent servir, que comenci avui. Sí, aquest punt és bo, el de reduir o minimitzar l'espai de les al·lucinacions, perquè et pot fer una mica de mal, però sí que és cert que si limites molt el context i l'entrada és molt clara, i, bueno, ho parlàvem a l'episodi d'Apple de fa unes setmanes, que ho han implementat només en aquells llocs on a l'espai a l'al·lucinació és nul. Utilitzen aquesta tècnica, que ara no recordo exactament què signifiquen les inicials, que es diu RAG, R-A-G, que el que fa és que simplement li injecta aquestes instruccions per donar-li aquest context sobre el qual té que treballar. Els experts d'intel·ligència artificial em diran que no tinc ni puta idea del que estic parlant, val? En realitat sí que tinc, però no en tinc gaire. Val? Llavors, sí, vull dir, en tinc la suficient com per ser perillós. Jo crec que aquí tens un bon punt. I és que he fet una mica de recerca en els meus amics no tecnològics sobre si realment li estan donant ús o no. Perquè sempre hi ha aquesta idea de que ChatGPT només ho fan servir els nens per fer els deures i que per això els daus i els maus sempre cauen a l'estiu.
perquè els nens no ho fan servir per fer els deures i per fer els, no sé, els exàmens i aquestes coses, no? I que és un gran cas d'ús, que l'és realment, per fer els treballs del col·le. I realment veig que la gran massa poblacional, diguem, no molt tecnològica, no l'utilitza gaire, o no és que no l'utilitzi gaire, sinó és que no li troba el cas d'ús pels quals això pot ser útil per ells. I llavors jo veig que aquí, aquesta tecnologia, a part de les mil coses que ara obviarem i no entrarem a tocar, sinó que estem parlant més d'un tema de productivitat personal, penso que ve per dues bandes, no? O sigui, ve com per les vitamines de la teva feina i directament pels substitutors, no? I els substitutors per mi són més fàcils d'entendre. És a dir, per exemple, si tu abans havies de redactar un contracte de lloguer, el que feies era trucar un abogat. A dia d'avui, si fos jo, li demanaria un amb les clàusules que jo vull i me'n redactaria de collons. És a dir, per tasques d'alguna manera molt mecàniques sobre les quals hi ha molta literatura, crec que és una bona, almenys, primera iteració, sempre i quan, com tu dius, tinguis molt contingut editorial, és a dir, tu vagis allà i facis d'editor i ho llegeixis, és a dir, sisplau, que ningú entregui un contracte de lloguer passat per ChatGPT sense abans haver-lo llegit, perquè igual et diu alguna barbaritat. O, per exemple, tot el tema de la jurisprudència. Paralegals, em sembla que es diuen, crec. És aquesta gent que el que fa és que llegeix 70.000 casos per veure si poden trobar una cosa semblant. A veure, jo a dia d'avui no m'agradaria tenir aquesta feina, bàsicament perquè hi ha una eina a la qual jo li escric sé quantes vegades això ha passat i va, m'ho troba i em fa el cas pel qual puc guanyar aquell judici o aquest cas o aquest litigi que tinguen allà davant, no? Llavors, en aquest cas, per mi això és un substitutor claríssim. És a dir, tasques que abans requerien d'una ajuda externa molt especialitzada, a dia d'avui, bueno, algo que pot estar prou bé, vull dir, nivell acceptable, que no et donaries ni compte que ho ha fet una intel·ligència artificial, funciona. I després, la segona, és aquest de les vitamines, no? Que a mi el que em sembla molt curiós d'aquesta tecnologia és que funcioni bé tant per programar, que al final és una feina molt determinística, com per parlar, és a dir, fer coses conversacionals, que és la cosa menys determinística del món. Això és una cosa que m'explota al cap. Però sempre penso que té bastant sentit, perquè al final són casos d'ús que, per exemple, la programació té un QA molt fàcil, que és que funciona o no funciona, no? És a dir, el test passa o no passa. Acaba sent molt determinístic. Allà al·lucinacions en tindràs poques. Però, en canvi, a la part conversacional, tens aquesta part més creativa de dir, escolta, és que com que tampoc hi ha una resposta correcta, tot funciona bastant bé. És a dir, a diferència del codi, quan tu li demanes que t'escrigui una idea per fer tres blog posts, diu, no hi ha una resposta correcta per això. És a dir, això ho farà 50.000 vegades i sortirà 50.000 vegades diferents. Té bastant sentit que funcioni bé les dues coses, no? Un per ser molt determinístic i l'altre per no tenir una resposta correcta. Anava amb el tema de les vitamines. Això què està fent? Doncs, per exemple, està ajudant a certes feines, per exemple, els programadors, i és una cosa que tenim molt a prop, a validar, millorar o treballar al seu costadet amb el seu codi, no? És a dir, fer aquesta idea de copilot, no? I per altra banda, està donant poders a una força laboral que treballa molt en l'espai digital que abans no tenia. I és el nostre cas, per exemple. O sigui, jo a dia d'avui puc fer coses i és una cosa que no et dones compte, perquè el canvi és tan gradual que no recordes què eres capaç de fer fa dos anys. Però a dia d'avui jo em dono compte que puc fer coses que fa dos anys segurament no podia. I tinc la capacitat d'automatitzar moltes altres que em donen temps per ser més productiu en altres. I al final això és la productivitat, no? Vull dir, és allò de oblitarà tasques pel fet de que puguis començar a expandir la teva capacitat productiva en altres terrenys. I aquest punt em sembla interessant. Jo crec que si alguna cosa m'ha donat és aquesta idea de ha expandit el meu rang de possibilitats. Noto realment que és una rentadora que m'ha tret hores d'anar al riu a rentar la roba i ara, no sé, vull dir, les puc emplear en fer una altra cosa. I com que generalment, és que fa molta gràcia aquesta idea de dir, no, és que clar, vindrà l'intel·ligència artificial i treballarem menys. No, en realitat no treballarem menys. O sigui, en realitat el que farem és que agafarem aquelles hores i farem una altra cosa, però treballar menys, no. O sigui, exacte. Jo crec que la gent a dia d'avui té rentadores i treballa més, ¿vale? Llavors, igual el que fa és que fa menys coses, no? És aquella idea de... Abans, hi ha un gràfic que és molt interessant de quin percentatge de població necessitava el món per produir tot el que consumia de menjar, no? És a dir, quina massa poblacional estava destinada al sector primari per donar de menjar a la població. És una gràfica que comença als altíssims percents, és a dir, gran majoria de percent, i baixa, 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 fins a dia d'avui, que em sembla que als Estats Units ni el 2% de la població
es dedica a donar de menjar a la resta, no? Llavors, aquesta és la mateixa idea, és a dir, no és que els altres estiguin a la platja, o sigui, ara els altres són esclaus d'altres sectors. No és màgia, fem més amb el mateix, no fem el mateix amb menys, saps? Bueno, aquest és el tema aquest de que té molt el paral·lelisme de que a mesura que vas guanyant més diners a la vida, en realitat et costa més estalviar, no? Perquè, clar, acabes comprant més coses que no només tenen el cost inicial, sinó que tenen també un manteniment més car, no? I, per tant, a menys que t'hi habituïs o que sàpigues com conviure amb això, si la gent que va pujant de sou generalment va més pelada de pasta, perquè, clar, es pensen que ara que tinc més poder adquisitiu puc comprar més coses, però no pensen tant en les conseqüències que això porta, no? I, per tant, hòstia, bueno, compro un cotxe millor, però, clar, aquest cotxe millor, doncs, probablement, quan s'espatlli alguna cosa, et costarà el triple, la benzina és molt més cara perquè té molta més benzina, o consumeix molta més benzina, etc etc, i al final els costos derivats et fugen també d'una manera proporcional o directament proporcional, i el que fa és que no, o sigui, tu pensaves que tindries més pasta, et sobraria més, i no, en realitat no, potser te'n sobra menys, perquè tens un temps d'adaptació. Fins que no t'adaptes a tot això i dius, hòstia, realment, no m'esperava que els costos pugessin tant i fins que no els tinc controlats no treballo en ells, doncs no puc començar a optimitzar el meu benefici, val? Similarment, hi ha el tuit aquest que es va fer com molt viral de la Joana Maciejewska, que és una escriptora que es va fer molt famós perquè el tuit diu quin és el problema de donar-li tanta bola a les coses d'intel·ligència artificial? Diu que estem anant en la direcció equivocada. Diu, jo vull la intel·ligència artificial que faci la meva bugada i que em reti els plats, de manera que jo pugui concentrar-me en crear art i escriure. No vull que la meva intel·ligència artificial faci art i la meva escriptura perquè jo pugui fer la bugada i rentar els plats. Val? O sigui, i té raó. Si en realitat està passant això. Val? O sigui, crec que ens hem focalitzat molt, o la gent s'ha focalitzat molt en el hype de la primera fase d'intel·ligència artificial, que és com, oh, mira que bé, tio, Midjourney, me'n recordo, quan estàvem flipant amb Midjourney i Stable Diffusion i tot això, que és com un, hòstia, mira, podem crear totes aquestes imatges i també un avatar i agafes això i pots veure tu com seràs quan siguis iaio, i aquestes merdes que en realitat tenen molt poc ús diari. No sigui, mira, jo perquè escric un blog i faig servir intel·ligència artificial per això, però és un percentatge ridícul de la feina que faig en el dia a dia. I tu fas les caràtules de l'episodi de Foc a Terra, i no sé si fa servir una cosa més d'imatges, però realment és molt poc. Val? La part de creació d'art amb intel·ligència artificial, no sé tu, però la meva és despreciable. Val? El que sí que estic veient, que ara ha passat aquesta fase inicial de sobreexpectació i de sobrevaloració d'aquesta tecnologia, és que el retorn estan les petites coses, estan al micro. Val? Jo estic veient també que a nivell de feina, en els projectes que hem aplicat intel·ligència artificial en el micro, és a dir, doncs en automatitzar petites tasques, en delegar responsabilitats, en eficientar processos, en delegar, no? En general, i que el que tu puguis focalitzar-te més en altres coses de més alt nivell, aquí és on està portant un valor claríssim. Focalitzant-nos en el micro, estem fent que, doncs, amb un e-commerce, li posa aquesta funcionalitat que abans la faries manualment, doncs ara, a mi, la transformes una miqueta i, pum, 35% més de conversió. És una passada. En canvi, la intel·ligència artificial no ha agafat tot l'e-commerce i gestiona l'e-commerce i, per tant, li ha tret la feina a tot l'equip, no? O et porta una botiga. No. Això ni està passant ni passarà en els propers mesos ni en els propers anys, val? Però sí que realment el retorn aquest, jo crec que estem més fent l'equivalent de la bugada i els rentar els plats a nivell laboral. Si tu has aconseguit fer això, podràs focalitzar-te més en la part creativa. Val? Jo ho estic veient, jo et dic, per què, i és molt bon punt el que deies abans, la gent que no està tan ficada en el nostre sector, doncs, no ho fa servir tant, clar, perquè tu i jo estem anclats a un ordinador 8 hores al dia i, per tant, doncs, ChatGPT, doncs invoques l'aplicació i li escups la merda que tu vols, o obres la pestanya i vinga, o l'aplicació de mòbil. No tenim molt més hàbit a fer servir aquest tipus de tecnologies, o tenim molta més tendència a recolzar-nos, a complementar les nostres deficiències amb alguna cosa que ens amplifiqui. En aquest cas, doncs, la intel·ligència artificial, no? Jo ho veig, que estic fent servir molt la IA per aquelles coses on jo em solia encallar molt
Que és, per exemple, quin problema tinc jo? A mi, per exemple, en les tasques creatives jo tinc molt el síndrome del lienzo en blanco, no? Que és el d'allò de dir, hòstia, he de començar a escriure un post del blog. O de què el faig? Ni idea. O tinc la idea, però com l'estructuro? Ni idea. Dic, no, espera, dona'm 3 o 4 propostes de com estructuraries un post de blog per l'empresa dient com m'estructuro jo els dies. O com la intel·ligència artificial m'ha amplificat com a CEO, val? I llavors veig d'aquelles i selecciono. Igual, aquí estic exercint un contracte, una concessió, no? Un trade-off, que és el de no estic exercitant la part del cervell que em forçaria a crear, a pensar en l'estructura del contingut. Però, d'altra banda, em permet ser més àgil, em permet focalitzar-me en les parts, o sigui, no gastar energia en aquesta part i sí gastar-la en la de, vale, està molt bé això, vale, m'has donat l'estructura, ara vaig a escriure el post. I l'escric tot. O escric el 95%, o el 80%, el que sigui. Però queda molt millor que si l'hagués fet perdent una hora pensant l'estructura, escrivint-lo, esborrant, provant una altra estructura, tornant a esborrar, o sigui, em permet eliminar totes aquestes iteracions, no? La part mecànica, la part de baix valor. I això jo em fico a la part de alt valor. Val? Per tant, jo sí que considero que m'he amplificat molt. T'explico, ara estic construint un document per l'empresa que no havia fet mai. Val? Dic, no tinc ni idea de com va. Val? O sigui, estem fent de vegades documents que són per temes d'homologació o documents que ens fan falta per tema de riscos laborals o coses d'aquestes, no? Que dius, hòstia, amb temps infinit el faria, no? Doncs, vale. Puc contractar algú que ho faci? Sí, però segurament, un, farà servir intel·ligència artificial, o dos, em tirarà un template que està desactualitzat, o tres, també trigarà molt, no ho tindré en el moment que ho necessito, i, o sigui, ja no em va bé, no? O sigui, veig que aquestes coses de tant de baix valor, ja crec que les podem fer servir així, no? I dic, vale, em dona una estructura, el creo, pum, tasca feta, una hora. Versus haver d'esperar a coordinar-me amb algú altre, fer la recerca, hòstia, i moltes vegades aquest és el document que exactament necessites, no? I, jo no faré servir mai, o de moment, la IA per treure'm la feina en el document més important de la meva vida, no? Jo què sé, hòstia, de fer contracte de... Imagina't, contracte de venda d'empresa. No crec que fes servir la IA, val? Però documents que són del dia a dia, saps? Que dic, hòstia, tu i jo ara hem de fer un... Mira, imagina't que ara fem un acord amb RSS que és de revenue share, perquè jo us porto una sèrie de podcast o un podcast network, doncs mira, fem un programa d'afiliació. Segur que hi ha templates a internet, però anem a fer un nostre, no? Doncs vinga, dona'm el meu template d'això, pum, te l'envio, tu el revises, està bé fet, i el tenim signat en 5 minuts, no? Jo crec que aquí és on jo sí que estic tirant d'IA moltes vegades, i estic, ara, podria llegir tots els fils que tinc, tots els custom GPTs que tinc, i la veritat és que la majoria, per no dir tots ells, m'han ajudat a fer el primer 20% d'una tasca d'una manera immediata sense que jo m'hagi de perdre el temps amb recerca o pèrdua de motivació o bloquejar, esperar que algú em doni una resposta, saps? Jo crec que ja només per això ja m'està portant molt valor. I per tant, havent construït aquest hàbit, que és el que sempre dic, no? Si em vaig forçar durant 3 mesos a fer servir una hora al dia ChatGPT per qualsevol cosa, clar, com que ja m'he construït l'hàbit, ja sí que tinc l'hàbit aquest de que, hòstia, avui, quines tasques he de fer després d'això? Doncs mira, avui perquè he de gravar podcast i poques coses que apliquin, no? Però, bueno, sí que he d'enviar doncs, un contingut, unes coses als advocats, he de fer alguna sèrie de documents / emails que dic, sí, tiraré molt d'ahir, sí, faré la primera iteració, la farem això, i després la revisaré. Això m'ha entrenat, també, d'alguna manera. O sigui, m'ha ajudat, i aquí crec que és una altra cosa de valor, que dic, perquè estic fent servir la IA, estic prenent millors decisions i estic donant millors instruccions quan delego tasques també a persones humanes, val? Perquè tu saps que a ChatGPT li dones un prompt de merda, et donarà una resposta generalment de merda. Pot ser que et doni el que tu vols, però ja has de tenir molta potra. Com més refines la teva entrada d'instruccions, millor és la resposta. Doncs, per què he creat l'hàbit? D'allà anar a detallar força les instruccions que dono a una intel·ligència artificial, quan delego alguna cosa en alguna persona, també ho he refinat molt més i sóc molt més específic. I dic, hòstia, abans realment donava instruccions massa vagues o instruccions molt genèriques o molt de merda, no? I és normal que la gent després em vingués amb 50 preguntes i teníem tot aquest estirar i arronsa de... Escolta, i això, com volia això? Quan dius que, en realitat, què vols dir, no?
I ara veig que hi ha molta menys iteració en les entregues de les tasques que he delegat, perquè veig més el valor d'invertir 15 segons més en escriure més detalladament la tasca que vull delegar, i el retorn és multiplicat per 5 o per 10 del valor. M'ha fet molta gràcia aquesta última, perquè jo també m'he donat compte que, és que aquesta tecnologia és molt humana, perquè al final és un producte que està molt humanitzat, perquè és que literalment parles amb ell. I clar, realment veus que hi ha algú a l'altra banda, no? O t'imagines que hi ha algú a l'altra banda. I una de les coses que m'he forçat molt a fer últimament és el de que jo mirava les coses que li demanava i sempre és com que començava la frase amb una pregunta. És de rotllo, escolta, em podries fer, podries crear-me una imatge per no sé quantos? I tu penses, tio, sí, clar que podria. No li diguis si podria. O sigui, digue-li que creï una imatge. M'he forçat molt com a no ser políticament correcte, no? És a dir, he dit que no estàs parlant amb ningú, joder. Tu el que vols és ser el més clar possible. I dient-li amb condicional si podria crear una imatge, li obres la porta a que et digui que no. Saps? Llavors, digui-li no. Tio, la instrucció ha de ser clara, cortita i al pie. Ha de ser, escolta, crea'm aquesta imatge o desenvolupa aquesta tasca. Però no sé per què, igual per un tema d'educació, potser, no? O de respecte, igual, no? De dir, escolta, jo no li parlo així a la gent. O sigui, jo a la gent no li dic, escolta, fes-me això. No, et dic, escolta, podríem fer això, no? O si sempre intentes com en aquest condicional més inclusiu, no? I dius, a veure, però per què li estic dient això, que són tontos o què? Doncs això m'hi he trobat moltes vegades, no? I una bona pràctica és aquesta, com acostumar-se a donar instruccions molt més directes, no? La de dir, escolta, com menys portes li obris de possibilitats, millor. És a dir, no li donguis un condicional de si pot fer una cosa. Evidentment que ho farà, està aquí per això, no? Vull dir, és com no li preguntes a la torradora si li ve de gust fer-te la torrada pel matí. No, tio, simplement tires allà la palanca baix i saps que allò sortirà torrat i ja està. Doncs això és exactament el mateix. Val? I també ha sigut molt bo el punt aquest de... aquest concepte de... ens està fent més tontos. I és un molt bon punt, aquest. Perquè, per mi, això no és més que un canvi dependent d'una tendència que ja venia des de, possiblement et diria, des de la calculadora. Sí, i tant. O sigui, Casio i Texas Instruments van fer molt mal. Jo sempre penso en el GPS, però la calculadora és clau. Vull dir, jo ara per sumar 12 i 20 faig servir la calculadora, vull dir, i no perds una elasticitat mental de collons. Clar, clar, si et vols ficar molt conspiranoic i dius, no, escolta, és que aquí hi ha una conspiranoia que és la rebel·lió de les màquines, no? Tot comença amb la calculadora. O sigui, realment t'està donant com una eina perquè ja comencis a no pensar en alguna cosa, no? I a poc a poc, gradualment, sense que et donguis compte, et va convertint una mica més estúpid. Comences amb la calculadora, ja no fas les sumes, després ve l'agenda electrònica, ja no has de recordar els telèfons. Després, petites coses, no? I el que dèiem, no? De la rentadora, ja t'has d'oblidar com rentar la roba, el rentaplats, ja no saps refrigerar les coses perquè tens una nevera, no? Ja no t'has de preocupar d'anar a buscar el gel o no sé quantos, no? Aquest tipus de coses, no? Com la tecnologia, a poc, ens ha tornat com aquelles coses que caminen per la nau de Wall-E. És a dir, que aquella gent sense braços i que estan així mig tuertos, val? Vull dir, que estan acomodats amb una pinya colada mirant la televisió, no? Llavors, el punt és el de... clar, és que si ara aquesta teoria conspiranoia la portes a l'últim extrem i diuen, vale, ara anem a matar els humans, l'únic que han de fer és apagar les llums, eh? Ara apaguen les llums, és a dir, s'acaba l'electricitat. Aquí no hi ha Déu que sàpiga plantar un tomàquet, eh? O sigui, s'ha acabat, eh? Estem morts. Una ciutat podria ser un camp recreatiu de tiro de la intel·ligència artificial. Agafen una ciutat i paren les llums i ja està. 50.000 cadàvers a les properes 3 hores. O sigui, no podries fer absolutament res. Jo no sabria fer res. Hi ha un llibre que m'encanta. Hòstia, com es diu? Em sé que es diu The Knowledge o alguna cosa així, llibre. Ara no recordo. Bueno, he de posar les notes. Tinc la portada en el cap, que és aquella portada blanca com amb una espècie de cosa d'aquelles d'extintor trencada, amb una destral. I és com reconstruir la societat en cas de que s'acabés la... Més ben dit, no. El llibre està més focalitzat en... No sé si ets familiar amb el manuscrit del segon origen. I tant. Manuel de Pedrolo. Perfecte. Doncs, bàsicament, la idea és aquesta. És a dir, escolta, com podríem tornar a recrear la societat si ens trobéssim al món tal i com està, però tot parat? I és un concepte interessant, perquè t'explica coses que és, hòstia, no se m'hagués ocorregut mai com fer això, no? I, no sé, com tenir aigua sanitizada. Sembla com una idea que la tecnologia ens ha fet que no hi pensem gaire, però realment és extremadament important perquè ens ha convertit en autèntics inútils. O sigui que no sabem fer res, tio. Quan adoptes una eina, és veritat que, bueno, el que sempre diem, no? Hi ha unes concessions. En aquest cas, la calculadora et permet
amplificar les teves capacitats matemàtiques, vull dir, mentalment no faries arrels quadrades, ni exponents, ni logaritmes, ni sinus i cosinus, però sol venir amb el cost de la comoditat de pensar que ara deixaré de fer, o sigui, que la faré servir inclús per les coses que podria fer servir mentalment, val? I aleshores aquí perds aquesta plasticitat mental. És a dir, si probablement l'ús correcte d'una calculadora seria fer-lo servir per les coses que no puguis fer amb les teves capacitats. El que dèiem, no? O sigui, com ChatGPT, la frase que he dit abans, sense haver-ho pensat, però crec que aplica aquí també. No facis servir una calculadora per allò que en temps infinit doncs podries fer servir amb les teves capacitats. Jo no ho sé si podria fer l'arcoseno de tal cosa amb temps infinit. Potser sí, però no té sentit fer-ho. Has de plantar el límit a algun lloc, no? Si les divisions, bueno, jo què sé, no m'estaria 2 hores fent una divisió de 12 xifres. No, no té sentit. Però sumes i restes, multiplicacions, inclús divisions senzilles, intenta fer-les amb el cap primer, saps? I si perds més de 10 segons, aleshores ja fes servir la calculadora. Però allò automàticament d'agafar el mòbil i obrir la calculadora per fer 60 entre 4 quan estàs a un sopar amb uns amics, prenent les birres, no, tio, no facis servir 60 entre 4. Vull dir, realment és una cosa que no vull ser una capacitista, però la majoria de gent pot fer mentalment, val? O una suma senzilla, tio, hòstia, 12 i 13. No, tio, espera, pensa, dedica-li 10 segons, val? Més que res perquè és una part del cervell que potser no exercites amb una altra cosa, el càlcul mental, val? Aleshores, aquí sí que estàs delegant tot i estàs assumint un risc, és el de, si algun dia no tens accés a una calculadora, estàs cardat, val? Per què? Perquè has perdut tota la capacitat de fer aquest tipus d'exercici. Jo me n'he donat, i sempre faig el mateix exemple, de que jo ara vaig als llocs sense GPS. Val? Per què? Perquè m'havia donat que posar el GPS per anar a Barna, a Barna no faig servir cotxe, no? Però quan tenia cotxe, tio, de vegades era per anar de casa meva a Montjuïc, posar el GPS. No, tio, no has de posar el GPS. O sigui, una cosa és que t'hi vagi la vida i diguis que he d'arribar amb el mínim de temps possible. Però per anar de Poblenou a Montjuïc no has de posar el GPS, tio, tira, saps? Vull dir, es veu Montjuïc, val? O jo què sé, si no trobes un carrer, doncs, jo què sé, busca la Google Maps. Et quedes més o menys amb la ruta al cap i vas. I a males, et pares un segon i tornes a mirar. Per què? Perquè és que si no poses el pilot automàtic i no qüestiones la informació que t'està donant. Perquè, clar, conduint has d'estar molt atent a les coses que t'estan sorrondejant i no pensaràs en si realment és la ruta més eficient o si estic donant volta i tal, tal, tal. No, no has d'estar pendent d'aquest tipus de coses. Però aleshores, clar, quina és la concessió aquí? La memòria. Jo m'adonava que posava el GPS per anar al poble de la meva família, tio, que és Cervera, que està sobre la A2, que és sortir de Barna per la puta Diagonal, saps? Tirar recte una hora i arribes. Posava el GPS, tio. No sé per què, saps? I aleshores, clar, què passa? Que amb això el que li estàs dient al teu cervell és com no cal que recordis això. No, tio, doncs sí, o jo què sé. I quan he fet l'exercici de treure-me'l, m'ha agradat molt, tio. O sigui, vaig haver d'anar, doncs no sé quin poble del Pirineu, fa un any, i vaig dir, i vaig haver d'anar sol, no? Perquè anava a buscar la meva parella que estava allà, i va ser al pal. No posaré el GPS, saps? Miraré com es va cap allà. I ja està. I l'experiència va ser molt xula, vull dir, perquè vaig haver de recordar-me de dir, vinga, va, vaig a fer l'exercici. He d'anar per la 2 fins a arribar a Mollerussa. Mollerussa fa la sortida, no sé què, direcció Balaguer. Balaguer, doncs, quan arribi tal, aquí hauré de girar a l'esquerra, a dreta, tal, quan arribi aquest poble, més o menys intentant recordar-me de totes les instruccions. I no sé si em vaig equivocar o no, però l'experiència va ser xula. Hòstia, no tinc GPS, estic com més concentrat en les coses, estic més, potser més atent, no? Crec que hi ha situacions a les que l'has de fer servir, perquè dius, hòstia, però estic en un lloc que és com molt complicat o que realment fa falta, però ens recolzem massa, ens hem convertit en gent massa vaga i en les situacions en les que no l'hem de fer servir són molt perjudicials. Són més perjudicials que en la que quan ho fem servir en les situacions que sí ho necessitem. Val? Aleshores, tio, jo crec que això passa amb totes les tecnologies. Passa amb la IA, passa amb la calculadora, passa amb el rellotge, passa amb el... O sigui, clar, tu imagina't, el tema del rellotge, saps? Vull dir, ara, moment polla vella, bueno, ja l'has tret tu, no? Però, joder, el tema de no saber quina hora és per la situació del sol, evidentment és un coneixement força inútil, val? Però hi ha coneixement que és derivat d'això. Saber si estàs mirant cap al nord o cap al sud o cap a l'est o l'oest, potser, tio, hi haurà molta gent que no sap
On és el nord, el sud, l'est i l'oest, mirant el cel, saps? Vull dir, evidentment no has de navegar amb una puta barca sense una brúixola o sense un GPS, no, avui en dia. Però imagina't que depèn d'això. Imagina't, tio, que estàs a la muntanya, et caus per un d'allò, se t'espatlla el rellotge i tal, no tens ni puta idea de quina hora és ni en quina direcció estàs caminant. Potser t'hi va la vida, eh? Vull dir que, hòstia, un bàsic de haver destensat les cordes o destensat els músculs mentals de segons quins processos pot arribar a ser molt costós, val? I jo ho noto també a nivell de memòria, que dic, hòstia, he perdut molta memòria perquè delego massa en Google Calendar, per exemple, dic, hòstia, sóc gairebé incapaç de recordar res que hagi de fer si no està al calendar. És una putada, tio, perquè de vegades, com t'oblidis de posar-ho al calendar, se t'oblida 100% i ja l'has cagat. Aleshores, clar, que li estàs donant el missatge al cervell de no cal que recordis res. Per tant, el dia que hagis de recordar alguna cosa, no podràs fer-ho. Val? Si no anem entrenant aquestes coses, hòstia, és molt difícil trobar aquest punt d'equilibri i realment sé que és molt filosòfic i a mi m'està costant posar la línia aquesta, però sé que com que cada X temps s'ha de fer. És com la gent que cada X temps fa un dejú intermitent d'aquests o fa algun tipus d'exercici molt heavy per donar-se una sacsejada al cos, per poder dir, ei, que no m'he oblidat d'això, crec que és un exercici que hauríem de fer de tant en quant. A més, ha generat desconfiança sobre dos de les converses més comunes fa 20 anys, que és quina hora és i com s'arriba a tal lloc. Ara mateix, si algú et pregunta l'hora, desconfies. Que no tens el mòbil, saps? Què fas? O et diuen, com s'arriba aquí? Jo me'l miro malament. A mi si em pregunten com s'arriba, me'l miro malament, com dient com s'arriba. Tio, fico a Google Maps, o sigui, a mi m'expliques com s'arriba. Jo no sé on està el carrer del perill, saps? Hi ha denotes com situació tensa en el moment en què una persona et fa una pregunta que fa 20 anys era la cosa més normal del món o possiblement la cosa més preguntada en un àmbit social, no? De dir, escolta, quina hora és tal? Pues, podria ser, no tinc rellotge. O, escolta, com s'arriba a tal lloc? Evidentment, no obriries la guia Camsa per saber com s'arriba al carrer de l'Or. Pues, si algú ve i em pregunta com s'arriba a un lloc, d'entrada, no és que desconfiï, però ja penso, en sèrio aquesta pregunta? O sigui, a mi em preguntes com s'arriba a un lloc? O sigui, ja hem donat com el benentès de que aquestes coses ja estan solventades. És una cosa totalment del passat. Però el que saps que hauríem d'acostumar-nos, Àlex, és que hauríem d'acostumar-nos a ChatGPT a que ens faci una falca. Com veus això? Hòstia, doncs és veritat, tio. Sí, perquè l'anterior episodi, evidentment, no l'hem fet, Marc. Vols fer l'exercici en viu i en directe? Mentre et comento una cosa, que és que una altra derivada perillosa que veig que s'està extenent, saps lo típic d'abans? Fa 20 anys, tio, 30, estaves amb els amics i, bueno, amb 30, jo tampoc recordo tenir converses molt intel·ligents amb els meus amics, eh? Però fa, posa-li 20 anys, teníem una discussió amb els amics i era com, merda, quan anem a casa ho mirarem i el dia següent t'ho dic, saps? Vull dir, no, quin any es va publicar el primer CD de Blind Guardian, saps? I era com un, el 89, no, el 90, i era com, no, tio, segur que era el 89, no, i aleshores havies de tornar a casa, ho miraves i el dia següent era, t'ho vaig dir, tio, era el 90, saps? Aleshores, aquestes coses ja no estan passant perquè durant el temps d'internet, doncs ja deies, tio, doncs discuties alguna cosa de quants mundials ha guanyat Marc Márquez? 6, no, 5, espera, pum, Google. No, tio, veus, són 6, ho posa aquí, vale, perfecte. Factualment és correcte. És molt raro que Google s'equivoqués en aquestes coses, no? Ara hem fet una petita regressió, tio. Jo estic veient que en els sopars la gent, quan s'envalentó, no sé què, no, això, però no sé quant. No, espera, que li pregunto ChatGPT. No, amic, aquí t'estàs equivocant. Perquè probablement, o sigui, aquí estàs donant molt més espai a l'error que quan buscàvem les coses a Google. O sigui, quan hi ha una discussió, error, no feu-lo de no, a veure què diu ChatGPT i qui té la raó, perquè aquí sí que no te'n pots fiar. A veure, has fet l'exercici de lo de la falca o què, mentre estàs caigut del Google Meet? Tu deies de demanar-li a ChatGPT així en temps real, eh? En temps real, tio. Vinga, anem a fer l'exercici. A veure, va. Anem a fer-ho. Home, és una tasca que vulguis que no... Clar, amb temps infinit, evidentment, que la faríem, però a veure què diu. Falca publicitària? Digues el prompt que estàs fent servir. És que estic escrivint així darrere el micro i se'm fa difícil. A veure, va, em pots fer una falca publicitària? Amb això m'estàs desvetllant, Marc, que no tens un GPT personalitzat de coses que li demanes per Foc a Terra, amb tot el context de Foc a Terra, que és un podcast en català, que el fem setmanalment,
sobre... No? O sigui, no en tens un. Jo en tinc un, tio. I... Els tinc verticalitzats per temàtiques. O sigui, per exemple, el de les covers és un, per exemple. Vale, clar, sí, això sí. Però no tens un per contingut. No, però veus, sí, aquest de les falques sí que l'hauríem de fer, aquest de les falques, eh? Sí, és fantàstic, és fabulós. Vinga, a veure què et treu. Què li has posat? A veure què em treu, va, a veure. No, res, algo fàcil. Si pots fer una falca publicitària pel podcast de Foc a Terra i quan pel patrocinador parlem Telecom, no? A veure, atenció. Oh, brutal. Escolta, que li he demanat això i m'ha tret. És bo? Però, no, en realitat no és bo, però és curiós. Estic escrivint així des de darrere el micro que sembla que estigui aporrejant aquí un setalló de les fires. Sí, el del martell. Jo l'he ficat. Escolta, em pots fer una falca publicitària per Foc a Terra? El meu patrocinador és Parlem Telecom. Saps què m'ha escrit? Què? M'ha escrit com un guió i posa Marc Collado, Àlex Rodríguez Bacardit, a sota. Coses que hem de dir tu i jo, saps? O sigui, ens ho ha fet pels dos. I no li he dit res d'això. Com si fos un guió. Sí, com si fos un guió. Vale, a veure. Diu, locutor, benvinguts a Foc a Terra, el podcast on desgranarem la tecnologia i el seu impacte en la societat. Cada setmana, Marc Collado i Àlex Rodríguez Bacardit us porten converses apassionants, entrevistes exclusives, mentida, i anàlisis profundes sobre el món tecnològic. Fins aquí el locutor bé. O sigui, bueno, el que no entès és que no tenim locutor. Però bueno, o sigui, el pressupost no dona per tant. Però bé, potser un dia l'entendrem. Entrevista. Està molt fixat en l'entrevista. Sempre posa entrevistes, tio. Però bueno, què més? Diu, Marc Collado. O sigui, aquest és el tros que jo faig. I aquest episodi de Foc a Terra està patrocinat per Parlem Telecom, l'operadora de telecomunicacions de Catalunya. En Parlem, gaudeix de connexions ràpides i estables, servei proper i atenció en la teva llengua. Bueno. Molt ben parit, eh? I ara parla l'Àlex. Ara posa Àlex Rodríguez Bacardit. I ara faré de tu, vale? Diu, connecta't amb el millor. Connecta't amb Parlem Telecom. I ara ens endinsem en l'episodi d'avui. Brutal! És molt bo, tio. Vull dir, no sé si és capaç de generar àudio, no? Però li podies dir, tio, grava-ho. Mira, miraré el prompt i faré un bot GPT d'aquests així. I li diré que vagi creant aquestes falques creatives per Foc a Terra. Tio, tinc una idea molt bona, que és que tu li dones el contingut de l'episodi i el prompt ha d'estar relacionat amb allò, o sigui, com amb calçador, no? O sigui, avui parlem de coses de ChatGPT o avui parlem de recomanacions de llibres. La falca publicitària ha de tenir com alguna, jo què sé, humor semàntic, alguna relació amb el tema dels llibres, jo crec que hauria de ser així. Però bé, bueno, en qualsevol cas, agraïment a la gent de Parlem Tech.